Al 1580, els barcelonins van patir la primera gran epidèmia de grip de la qual se'n té documentació. Aquesta història va passar aquí. Estem davant de la creu de terme que hi ha a la carretera de Ribes, al barri de la Trinitat Vella. Això marcava el límit municipal. El 1580 va haver una epidèmia de grip a la ciutat. A partir d'aquest punt, ningú podia entrar ni sortir sense passar abans per la quarantena. L'epidèmia del 1580 va ser anomenada el Gran Catarro. I va ser així perquè els símptomes que presentava eren els de tos, sequedat, febres, convulsions. Va començar cap als mitjans del mes d'agost i es va allargar fins a mitjans de setembre. Tenim diverses descripcions de la malaltia i totes coincideixen, tant en els símptomes com en la seva durada, entorn de 8 a 15 dies i, sobretot, en el gran nombre d'afectats. Unes 20.000 persones van caure malaltes durant aquells dies. Hem de tenir present que Barcelona tenia una població d'entorn de 35.000 persones. Per tant, l'efecte de l'epidèmia va ser devastador. Pels símptomes, molts metges avui en dia consideren que estem davant de la primera gran epidèmia de grip que havia patit la ciutat. Per la medicina de l'època, les causes i la cura d'aquesta malaltia, d'aquesta grip, eren difícils de tractar. Els metges no s'atrevien a provar amb els recursos habituals que es feien servir a l'època. Bàsicament, els períodes de dejú i les sagnies, que a la pràctica l'única cosa que servien era per debilitar més a la població. Es va decidir que la millor cura seria la presa de caldos molt substanciosos i calents i de recursos expectorants per afavorir la sortida dels esputs. El gran recurs preventiu en els casos d'epidèmia era aïllar la ciutat de la gent que podia venir de fora per evitar l'extensió. El Consell de Cent establia controls de la gent que arribava en forma de cases anomenades llatzerets, on la gent quedava reclosa fins que es demostrés que efectivament no patia la malaltia de la qual es volia protegir la ciutat. Un cop passat aquest període, quarantena ve dels 40 dies que teòricament es podia arribar a allargar aquest període d'espera, es podia entrar lliurement a la ciutat. Per sortir, el sistema era el mateix. El llatzeret més important es trobava en el port de Barcelona, per la gent que venia per mar. Però en teníem d'altres, per exemple, el que hi havia l'anomenat convent dels Àngels Vells, que era el que vigilava l'entrada per la Porta de l'Àngel. De tal manera que, al llarg de la història, sempre hi havia 6 o 7 llatzerets preparats pels casos d'epidèmia. Aquest sistema de quarantenes es va mantenir fins pràcticament les últimes epidèmies de començaments del segle XIX. La malaltia, malgrat la seva extensió, no va causar masses morts directes, però, segons les fonts de l'època, les principals causes de mort van ser, en el cas dels nens, el fet de que les mares infectades de la malaltia no tenien llet i no els podien alletar i, per tant, van morir d'inanició, i les pròpies mares embarassades que van perdre la criatura i en molts casos van morir elles mateixes per causa de les febres que els hi va provocar la malaltia. Encara que les epidèmies de pesta són molt més espectaculars pel que fa a la mortalitat que provocaven, aquesta epidèmia de 1580 és important tant des del punt de vista de la història de la medicina com des del punt de vista de la història de la ciutat. És el primer cas que tenim documentat i ben descrit d'una epidèmia que possiblement era de grip o d'una malaltia pulmonar de tipus similar.